fent Jordi ací a la pallissa de la granja? Ara vaig a omplir un carro de palla per anar donant a les ovelles, perquè una cosa que és imprescindible, que les ovelles tots els sants dies tenen que menjar palla. Molt bé, xiquets. Ui, Argui, què te passa? La palla és important perquè les ovelles tenen un sistema de rúmia. Que la rúmia tenen com quatre estòmecs. Un estómac molt gran, que és el que quan mengen acumulen un muntó de tot. I després, quan rumien, tenen els altres xicotets i són els que van passant d'un puesto a un altre. I per fer tot això, pues, la palla és bona, bona no, imprescindible. O sea, si no mengen un mínim de palla, se pararia. Perquè mengen molt i tal, i a lo millor no han menjat suficient palla o res, quan estan fora. I entonces, pues, se poden parar. La palla és fibra. És com, no sé, com les persones que mengen pa, però si t'alimentes a base de pa, no fa res. Lo que passa que si mengen molta palla, és com un, igual, te unfles. Però per això tens que ficar palla sí, que no els falte, però tampoc un camió de palla. I si no és un camió, quina és la mesura exacta? Normalment, una carretilla, més o menys, n'hi ha prou. Com aquestes estan prou fartes, pràcticament estem ni els dono palla, perquè no fa falta ni molestar-les, perquè ara estaven xitaes i com han sentit la carretilla s'han tornat a ficar en marxa, però que és momentani, això. No? Això és el recel, perquè veuen que les altres mengen, doncs jo també. Vamos, xiques. Vale. Pareix que hi ha una convidada més. Estava a su aire. No. Tu què? Pimpinela. Ara mateix en la calor mengen 0, o sigui, mengen molt poquet de palla. En hivern, quan ve el fred, el doble. Ara, tan apenes un poquet i ja està. Vale. Anem cap allà. Primer va la palla, perquè elles tenen que digerir un poc, i després fiquem ja un poc més de complement, que són... Donem cereal, que són cereals sense transgènics. Calma. Calmeu-vos, que hi ha menjar per a totes. Vale, xiques. No me tireu. L'alimentació sense transgènics vol dir que són cereals sense modificar genèticament. Són cereals naturals. Això els agrada molt, sí. Veus, això no ho veu, però això són mescla de 5 o 6 cereals, que això se composta tot, i així és un complement que va tot en una. Què ha passat? S'han pegat un susto? No sabem si s'han espantat, però donem per fet que s'han quedat ben a gust. Ja ho tenim, eh? Vinga. Vale, així ja que tot això que ja recollides ja... I ximpum.